Avui hi ha núvols, demà plurà i dimecres, dijous i divendres, però el cap de setmana farà sol i núvols. El dia que farà més calor serà avui i diumenge, tindrem 17 graus. El dia que farà més fred serà el dijous amb 9 graus. Poseu-vos una bona jaqueta per la pluja i el fred que sembla que dona l'hivern. El dia 31 de març de 1888 es van estrenar les golondrines, que són uns barcos que donen la volta al port de Barcelona i arriben fins a Sant Andrea del Besòs. En tots aquests anys només han tingut un accident en què van xocar contra un vaixell i es van morir 10 persones. Era a l'any 1922. La flota actual té la majoria de golondrines noves que són catamarans, però encara en queden dues de les velles de fusta de l'any 1940. Si un dia no sabeu què fer, és molt xulo anar a veure Barcelona des del mar. El dia 1 de març es celebra una festa que es diu Baba Marta en búlgar i que vol dir Ave a Març en català. En aquesta festa ens regalem els uns als altres les martenitzes, que solen ser uns braçalets de llana de color blanc i vermell, però també poden ser uns ninots que es diuen pisu i penda. Quan dones un braçalet és un senyal d'apreci i de bona sort. La tradició diu que quan veguis un arbre brotat o una cigonya, et treuguis la martenitza i la deixis penjada a la flor que neix. Quan passeges a Bulgària als mesos de març i abril, veus molts arbres decorats amb les martenitzes. Els seus colors són el vermell, que significa sang, força, amistat, calor i sol, i el blanc, que significa llum i puresa. Juntament amb el verd dels arbres, són els 3 colors de la nostra bandera búlgara. Com que jo vaig néixer a Grenoble, soc francès i parlo per tant el francès. Hi ha a prop de 100 milions de persones que parlem francès, ja que només a Europa es parlem a França, Andorra, Bèlgica, Suïssa i Mònaco. Jo soc canadenca, vaig néixer a Vancouver i al meu país a una zona que es diu el Quebec. Es parla el francès. També es parla a Àfrica, a països com el Congo o Tunísia, i a Àsia com Cambodja i a Oceania com a la Polinèsia. El francès de França i el de Canadà són una mica diferents, ja que a Canadà utilitzem moltes paraules en anglès. Per exemple, anar a comprar en francès de França és faire les courses, però en francès de Canadà és magasiner.